El Gran Premi de la Garrotxa de Ciclisme s'estrenava dissabte des de Sant Esteve d'en Bas de la millor manera possible, amb una etapa èpica que va fer vibrar els aficionats als pedals. 110 participants van prendre part de la primera etapa d'aquesta competició, que dissabte passaria pel Coll de Couvet i el Coll de Bracons. De seguida hi va haver la primera escapada del dia, perquè al Coll Lloria 25 ciclistes es van despenjar del gruix del pilot. Un cop coronat el coll de Couvet es va produir l'arrencada guanyadora del dia, a gairebé 50 quilòmetres de la meta. Romain Campistroa, del Black Nyack Velosport, va fer una baixada sensacional des de Can Toni Gros fins a Manlleu, on va deixar els seus perseguidors a més d'un minut de distància. Un grup de tres ciclistes, entre els quals s'hi trobava el garrotxí Adrià Moreno, va provar de caçar-lo a la pujada de barcons, però Campistroa va tornar a fer la baixada perfecta sobre un asfalt molt perillós per entrar a la meta amb un temps de dues hores, 21 minuts i 34 segons. En l'etapa de l'endemà, diumenge amb sortida i arribada a Olot, la participació va pujar fins als 132 participants i Campistroa va saber administrar la gran cursa del dissabte per proclamar-se campió en la categoria de muntanya i en la classificació general, just per davant del garrotxí Adrià Moreno. En l'etapa de diumenge, el francès Estefan Poulier es va endur una gran victòria, entrant a la meta uns 5 minuts del pilot. Pulier també es va endur el mallot verd per la categoria de metes volants en la general. El primer en la categoria Màster 30 va ser Héctor Abad i el primer sub-23 Martí Márquez. Un gran premi de la Garrotxa, doncs, que el Club Ciclista Bas i el Club Ciclista Olot voldran repetir per l'èxit de l'organització conjunta en un any on s'ha reformulat la tradicional cursa de les festes d'altura, que ha arribat a la 61a edició amb aquest canvi de format. Hem unit forces i crec que haurà quedat una carrera maca, de cara sobretot a, bueno, a la bona participació que han tingut de tres equips francesos i jo crec que de cara a l'any que ve segurament que millor perquè el fet de tenir dos dies de carrera doncs, fa que vingui molta més gent, no? de, que els hi surti a compte venir des de lluny, des del País Bas, des de França, des d'altres llocs més lluny. S'han de polir alguns detallets perquè bueno, els recorreguts podrien acabar de polir, però nosaltres en, en, en resum estem molt contents, ha anat molt bé, una participació altíssima, corredors d'altíssim nivell, el número 1 classificat d'Elit i Sub-23, exprofessionals francesos. L'activitat ciclista a la comarca no s'atura i el proper diumenge se celebrarà la cicloturista 100% Tondo des de Sant Joan les Fonts.